És l'última, en el fons, de les comèdies més clàssiques de Shakespeare, escrita just després de Hamlet, contaminada una mica d'aquesta tristesa, i en tot cas fins i tot hi ha un component de reflexió de Shakespeare sobre les seves pròpies comèdies, aquestes trames, no?, que fa que un s'acabi embonicant amb l'altre, que una dona es vesteixi d'home, doncs és com, ho poso tot, ho barrejo i ho exploto i a veure fins a on ens arriba, no?, amb aquesta cosa també que passi el que vulgui, perquè jo vull. I els personatges fins a algun punt sembla que siguin conscients d'aquest caprici de l'autor i d'aquest caprici de la vida que ell lliga amb l'amor i amb els capricis de l'amor i del desamor també, perquè és una peça que tant per la música que es canten moltes peces musicals i són totes més aviat de desamor, com perquè sí, és una peça que enllaça unes quantes parelles però deixa uns quants amors penjats, no?, d'aquells que voldrien, però no, sempre n'hi ha un d'expulsat d'aquestes relacions. Perquè també és una comèdia que expulsa uns quants personatges d'aquesta comèdia, no? No sembla que hi entrin tan a gust com els altres. I nosaltres, en el fons, vam començar a parlar amb l'Arnau Ballbé de fer la música, perquè ja havíem treballat en 2 o 3 ocasions, i tant en les músiques que el mateix Shakespeare et proposa, la lletra, com en el fons en la majoria de la música, si la música alimenta l'amor, continueu tocant, però jo crec, i el desamor alimenta la música, perquè totes les cançons gairebé de la història són més aviat de desamor que no d'amor, no? Diu, canta-li un bolero a la teva nòvia, descobriràs que és millor no cantar-li, canta-li un blues. Tot és de que algú ha deixat algú, tot és d'alguna cosa que, o fins i tot, no m'abandonis, que em perdré. Aleshores hem volgut incorporar tot aquest, en el fons recollir la proposta musical que el mateix Shakespeare et fa a través d'un personatge que és el Feste, i treballar-ho partint de sonoritats antigues del blues més primari, que en el fons té a veure amb aquesta tristesa de l'ànima, i a la vegada també una cosa que a vegades no saps si s'emporta cap a la festa o perquè és absolutament esquerdat, però treballar-ho en el fons amb instruments moderns, amb seqüenciació, amb loops, amb guitarres tocades en directe i amb pads que disparen ritmes i tot això també ho hem començat a treballar amb l'Arnau per començar a integrar també la companyia. Tot això ho fem amb la companyia jove del Teatre Lliure i a més hi ha també l'Enric Cauquer, el Lluís Marquès i el Jaume Madaula.